Una vegada més, Compromís Maestrat Esport reclamem que s'ature d'una vegada el procés que pot comportar l'aplicació del fracking a les nostres comarques o a qualsevol altra comarca del nostre país. Per això, el dilluns vam estar al costat de la plataforma antifracking signant el compromís contra el canvi climàtic, que implica també el compromís d'aplicar polítiques sostenibles, d'aplicar polítiques que respecten el nostre territori i, per suposat, d'aturar qualsevol tipus de permís que implique qualsevol tipus de permís relacionat amb el fracking o amb qualsevol altra tècnica d'extracció d'energies no renovables agressiva amb el nostre territori. Per això, una vegada més, des de Compromís Maestrat Esports ens hem posicionat al costat de la plataforma antifracking Comarques del Nord i, a més, els nostres diputats Mònica Oltra i Juan Ponce han presentat una proposició no de llei a les Corts Valencianes per a que aquest acord no quede en paper mullat, sinó que puga ser un acord a les Corts Valencianes, al nostre màxim òrgan de representació, i puga ser un acord portat a la pràctica pel nostre govern.